Bé, doncs, fins aquí el nostre concert de Nadal. Primer de tot, esperem que l'hagueu gaudit tant com nosaltres, perquè realment era un repertori superatrevit. I jo crec que han donat tot el que teníem a dins per donar i hem fet un resultat molt bo. Per tant, agrair-vos la nostra assistència, primer de tot, perquè nosaltres no tindré cap sentit que vinguéssim aquí a tocar per ningú. Per tant, gràcies per haver vingut i haver omplert tant, tant avui com demà, que hem omplert els dos dies i això ens omple l'energia per tirar endavant. Per tant, primer de tot, per poder-hi cada banda, després un aplaudiment a vosaltres per haver vingut a veure'ns. Per tant, que agrair-vos. Un dia anàvem al cotxe per venir aquí, o no sé, per algun lloc de Catalunya i dic, sento per la ràdio, el cotxe de Williams a fer l'aniversari 85 anys. I dic, hòstia, ara ja tenim problema per la... Celebrarem aquí l'aniversari 85, que era superxul, jo de Williams 85, ja ho tenia tot maquetat, tal, tal, superguapo, repertori ja començava a marxar. Llavors se m'ha posat el dia de dir, doncs anem a buscar quan va néixer, que fos cas. I resulta que feia 87 anys. O sigui que no tenia cap sentit tot el que havia fet fins llavors. Vam dir, és igual, fem-ho més senzill, jo no veig amb gent cotxe. Au, ho tenim arreglat, i 85 històries. I aquí, així va néixer aquest repertori. Com heu vist, hem intentat que ningú es quedi sense conèixer cap melodia, em sembla que això ho hem aconseguit perquè realment hem agafat bastantes èpoques diferents. I res, comentar-vos que són arranjaments que són d'una dificultat molt alta, no bastant, sinó molt alta, vull dir que hem treballat molt, és un repertori molt difícil, molt exigent, però que aquí teniu la banda de Terrassa, que potser no se'n sent a parlar molt, però que està donant tot i fa un... té un nivell de qualitat extraordinari. Per tant, ara sí que m'agradaria que aplaudíssim a la banda. Superagraïts.
Mil Àngels, que ja ho heu vist, quina passada de violista que tenim, eh? Bravo, bravo. Res, i bones festes, evidentment, que això és el concert de Nadal, encara que no ho sap bé.